Bé, aquest tema el dediquem a un amic que es diu José Ignacio Bert. Perquè ningú ha fet mal per aquest país en tants anys. Cada vegada que obre la boca fa alguna cosa, aquest país guanya un nou independentista. Gracias, José Ignacio, estàs hecho un toro. Aquest tema parla precisament del sistema educatiu i de com la societat capitalista forma i desforma les noves generacions. Capitalistes són els fills del capitalisme. Thank you.